tal, chiquet? Presentar-vos a la nostra publicadora del llibre de festes 2022 i al mateix moment festera d'honor pel seu càrrec. Com tots sabeu, és d'Olleria i allí on va pregona el seu poble i la seva identitat. De família humil i treballadora i, com no, festera. Al costat de son pare, Juanito, els seus tios van passar gran part de la seva infància al carrer La Cendra, a la fila Mariners. En la seva adolescència viu la festa de la mà de la música, ja que ella, a part de ser festera, és músic. Toca el saxo alt i és component de la Santa Cecília després de formar part en altres bandes. Finalitzat els seus estudis, l'any 2002, s'apunta a la fila corda curta. No sabem que el seu germà David l'any següent seria capità de la seva fila Mariners. Com jo, amant dels nostres nebots, no dubta ni un moment d'estar al costat del seu nebot Martí per a fer les ambaixades. Ja sigui al nostre poble com fora. Porta ja més de 7 anys com a assessora musical i també com a presentadora d'actes, speaker a l'entrada de moros i cristians, concerts, el que li demanem, perquè ella és aixina. És tant l'estima que té pel seu poble, per les seues festes i per la seva família, que mai o quasi mai diu que no a lo que li demanem, com per exemple dir-la amb aixà a dalt d'un camell en tot el recorregut de l'entrada. Com he dit, tinc l'honor de presentar-vos a Maria Pilar Soler Casanova, Pili la del Pellero.
Per favor, Filip, el balcó i la plaça t'esperen. Fes-nos la crida de les nostres festes tan alt i clar per a que les estrelles d'aquesta nit brillen com mai. Un fort aplaudiment per a Piri Soler Casanova. Señor alcalde Ramón Vidal y Soler, regidor de Cultura y Festes, Juan Ricardo Ruano y Cors, Corporación Municipal y Càrrecs Eclesiásticos, Presidente de la Junta Central de Moros y Cristians, Mariona Gil García, Membres de la Junta Central de Moros y Cristians, Regina Infantil y Mayor del 2019, Nayara y Rocío Antón, Regina Infantil y Mayor del 2022, Elena González Juan y Carla Martí Vidal, Cors d'Honor, Joves, Chiquetes y Chiquets Festers, Festeres y Festers de la Mare de Déu de Loreto, Capitans Cristià y Moro del 2019, Edu Montpó Albiñana y Víctor Albiñana Sarrión, Ambaixadors del 2019, Joane García Albiñana y Enrique Such Sanz. Capitana Moro del 2022, Gloria Garrido Oviedo. Capità Cristià, Manolo Cerdámico. Ambaixadors Moro y Cristià del 2022, Toni Mico Álvarez y Juan B. Álvarez Martínez. Festeres y festers, amigues y amics, familiars presents, veïnes y veïns de l'Olleria, benvingudes i benvinguts sigueu totes i tots. Abans de començar, permeteu-me donar les gràcies a Mariola Gil i a la Junta Central de Moros i Cristians per haver-me donat l'oportunitat d'ostentar aquest càrrec que m'omple de satisfacció, però al mateix temps d'una enorme responsabilitat. Gràcies per confiar en mi i en la meva joventut dins de l'àmbit fester. Gràcies a la meva fila, als familiars i amics presents i als que no han pogut estar aquesta nit ací. Escric això tard, a la terrassa de la caseta, o portijo que li dèiem en el seu temps. Estic asseguda al silló de fusta i bogo que el meu avi matern va fer i que el meu pare utilitzava a cada menjar. Es respira al camí de la gaveta una pau i una bonica tranquil·litat. Després de tot el que aquests darrers anys hem hagut de passar i que no cal recordar. El full continua mig en blanc i al cap un munt de coses que calia ordenar com aquell trencaclosques que mai tens temps per acabar. Ui, ací, a la plaça La Vila, al vell mig del nostre poble, us llegiré unes paraules per compartir i d'altres per homenatjar, però totes elles escrites des de dins del meu cor. Era un 25 de febrer, divendres, i va sonar el telèfon sobre les 11 de la nit. La Xuxi, la meva gata, obre els ulls i jo em quedé pensant, qui serà aquestes hores? A la pantalla apareix Mariola Gil. L'agafa i em pregunta, Pili, estaves dormint? I jo, a mitges. Al moment em diu, Pili, has eixit elegida com a publicadora de les festes del 2022. La meva reacció, silenci, les llagrimetes als ulls, un no sé què pel meu cos i a la ment els meus estimats pares, Juanito i Pilar. Ja sabeu la resposta, veritat? Però sabeu què? Que no vaig pegar ull en tota la nit. I del meu cap no marxaven, sense saber el per què, els meus avis, tant els materns com els paterns, aquells que any rere any van seguir transmetent l'estima pel seu poble i, com no, per les seues feines artesanals, per les seues festes i per les seues tradicions. Avis que pels seus oficis no van poder pertànyer en aquells inicis de les festes a cap filar, ja que un era cadirer
i l'altre Pellero, o com ell deia, Pelejero. Res a veure amb la feina de vidrier, així que avui va pels meus i per totes les àvies i els avis, pels que estan ací presents i pels que ens van deixar fa poc o fa més temps. A l'avi matern no vaig tenir l'oportunitat ni la sort de conèixer-lo. Era l'avi Juan Casanova Micó, Juanet el de Borredà o el de Batiste, l'avi del carrer La Cendra, l'avi que va fer aquell silló en el que he escrit això, l'avi que, segons explicava la mamà, gaudia i estimava la seva feina. Treballava la fusta com si d'un tresor es tractara, la tallava, la moldejava, la tornejava, l'escatava, l'envernissava i l'embogava al taller que hi havia al fons d'aquell número 6 del carrer La Cendra. La mamà seguia dient, era un tros de pa, com a pare, el millor, com a rascaor oficial de la meua espatlla, per les seues mans rasposes, el número 1, i per la seva feina, molt seriós. Casat amb Isabel Baix Conca, Isabeleta la Conilleta o la de Conca, l'àvia amb la que vaig compartir moltíssimes estones, la presumida, tot el contrari que jo, la del cabell blanc a la perfecció, la que sempre eixia de casa amb sabates de taló, bolso en mà i el mocador de tela ben perfumat. L'àvia que cosia i feia punt de ganxo com ningú, i molt més urbanita que jo, ja que quan havia de marxar a Alacant a casa dels tiets, Isabelín i Julián, es posava nerviosa i començava a fer la maleta 10 dies abans. Avis que s'estimaven i es respectaven, avis amants de la música, doncs no es perdien cap dels concerts que la SEM, ara la meua banda, realitzaven a aquesta mateixa plaça en la que ara estem. L'avi patern era Juan Soler Abdón, Juan el Pellero, l'avi de la placeta del Convent o de Loreto, l'abuelo que sempre anava amb la boina posada al cap, el que es fumava plàcidament cigarreig i cigarreig al balcó, deixant caure de manera molt peculiar amb el litet xicotet de la mà dreta la cendra de dalt a baix. El que havia nascut a Campillo del Tobuell, en un d'aquells viatges de la Manxa que feien els seus pares, ja que el besavi Venceslao era palleter. I ja sabeu allò de soc fill de l'olleria, sempre vaig de Saragata, venent palletes i mistos, vidre trencat, qui barata. I el besavi ho canviava tot per pells de conill o per qualsevol altra pell que havien fet a la matança de la Manxa. L'avi Pellero va seguir el camí fet fins a convertir-se en tractant de pell sense curtir i establir-se al final del carrer La Font Nova, allà on els tremendos havien tingut la fàbrica de vidre. Quantes hores passades a la cotxera, veient com netejaven budells, i com no, ajudant a salar pells de bou, d'ovella i de cabrit, estendre i fer fardos de pells ja seca, converses i xerrades amb l'abuelo, un home amb una mentalitat molt avançada per al seu temps, el que recitava versos i versos per a respondre, amb el que dia rere dia aprenies una cosa nova i el que sempre estava a punt per al comboi i per al bailoteo. Casat amb Maria García Rausell, o Maria la Mussama, l'abuela dolça que sempre tenia un somriure per senyera, la que vivia amb l'abuelo baix de casa als papàs, on m'he criat i on també, si vos he de ser sincera, per ser la xiqueta xicoteta de casa, em consentien, però amb límits. Quantes vesprades darrere del ventanal jugant a caniques, fent deures, vigilant-me si anava a la placeta a jugar a futbol o a cal tio Antonio a comprar-me alguna xutxa. Berenar sorpresa dins de la dispensa, aquella tomaqueta fregida amb ou que l'abuela o la tia Maribel em regalaven, o aquell sublim arròs d'arriero que sempre feia l'abuelo. Avis fets l'un per l'altre, els que te ho donaven tot a canvi de res, avis respectuosos i bondadosos, avis que no es perdien cap dels actes de les festes, ja que vivien al rovellet de l'ou i que formaven part
de la filada dels Mirons. Records que em porten aquella beneïda infantesa a la filada Mariners. Anys ples de festa, de música, d'alardos, d'entrades infantils, d'ambaixades i molts bons moments al meu carrer La Cendra. Segons explicava el tio Julián en la seva biografia, la filada Mariners a finals dels anys 70 havia decaigut per jubilació dels més grans i faltava joventut. Pepe el Rogero, que dels més grans era el més jove, va animar a formar part de la mateixa a la quadrilla dels tios Juanito i Pilar. Així que ja sabeu on comença la meva estima per la festa i pel poble. Aquella quadrilla dels papàs, el tio Juanito Casanova i la tia Mariela del Rogero, el tio Julián i la tia Isabelín, el tio Vicente i la tia Zoilín, el tio Porcelana i la tia Ana la Socarrà, el tio Molinero i la tia Pepica, el tio Antonio i la tia Presenta. Després s'afegirien el tio Juan el Pablanquer, Vicente García i Paco Lila, entre d'altres. Moments i estones de felicitat a la Marina, aquella filà amb la que vaig mamar la festa, aquella que em va permetre viure-la des de dins, des de ben menuda, la que m'ha fet estimar-la i respectar-la, aquella en la que totes i tots érem una família, perquè mentre els menuts fèiem de les nostres agafant les ampolles de vitxí per sacsejar-les i acabar tots ben remullats, els més majorets entre cacaus, tramussos i porró, en mà s'arrencaven a marxar el pas quan la banda del farrasí començava a sonar. I és ahir on també s'inicia la meva estima per la música i el seu respecte per la nostra i per la música de banda. Gràcies, papàs, per apuntar-me a solfa, perquè amb el temps aquest simple i senzill acte em va permetre viure la festa des de la visió del músic, formant part primer de la banda Santa Anna de Bellús i anys més tard ser membre en actiu de la meva apreciada Societat d'Escola Musical Santa Cecília de l'Olleria, amb la que ara, per ara, som part de l'engranatge per la formació de la societat i eix vertebrador d'una cultura, d'una forma de poble i una eina per ser poble. Infància a la Marina, adolescència de músic i edat mig adulta a la meua estimada i preuada filà Corda Curta. Què faria jo sense vosaltres? Sou casa, sou família i sou el meu refugi. Allà és on sóc jo, sou les que em vau donar l'empenta i l'oportunitat per treure la immensa vergonya per gaudir fent de cabo. Sou les que em vau recolzar per a donar l'eixida a la Capitania Moro de la Corda Curta del 2013. Sou les que em vau donar força a la Capitania del 2018 per a que aquells versos de l'ambaixada eixiren, tot i el respecte d'estar damunt d'aquell carball tan inquiet. Gràcies per ser, gràcies per estar i per cuidar-me en tot moment. Després de tot aquest recorregut, podeu apreciar que arrels, tradicions, festes i música són part dels pilars que sustenten la meva vida. Unes arrels que allà on vaig explique, perquè estime d'on soc, estime la família humil, treballadora i festera de la que vinc, perquè les meves arrels són la meva identitat, perquè encara que des de fa anys vaig marxar fora a estudiar i a treballar, sempre tinc a la meva ment i al meu cor, al meu poble i a la meva vall. Són els que fan que l'expressió de la meva cara canviï quan hi soc i em donen la pau que de vegades necessite. El port de l'Olleria, vist baixant des del port de Càrcer, anuncia que sóc a casa. El Benicadell i el Montcabrer m'abracen des de la distància i la Creueta, el Campanar, la placeta del Convent i el Camí Caputxins de nou em donen la benvinguda. Així em pariren, així estic i així estem. Poble de l'Olleria, festeres i festers, no hem marxat. Ens hem adaptat al que ens ha vingut i hem aguantat amb molta paciència per poder donar inici a les nostres estimades i benvolgudes festes patronals i de moros i cristians. Càrrecs del 2019,
càrrec que vos ha durat més del que useu i ens anàvem a pensar. Donar-vos les gràcies per haver-nos fet gaudir tant en aquelles llunyanes festes. Filades que celebreu el vostre 50 aniversari, popeluses, valencians, rebeldes i bohemios, càrrecs de les festes patronals i de moros i cristians del 2022. Per fi ha arribat el vostre moment i com esperava Amparo Sempere a la seva publicació del 2019, el poble de l'Olleria tindrà per primera vegada a la seva història una capitana, en aquest cas com a representant de la mitja lluna. Elena, Carla, Glòria, Manolo, Toni i Juanvi, regines i capitans i ambaixadors, festeres i festers, emocioneu-vos, respecteu-vos, impliqueu-vos, abraceu-vos, beseu, rieu, ploreu, crideu, canteu, balleu, brindeu, brilleu, recordeu, sentiu i gaudiu de tot el que està per vindre, perquè sou i som els màxims protagonistes, sense oblidar que la filà dels mirons i la filà de les i els que allà dalt estan són i han sigut part de la nostra festa i del nostre poble. Poble de l'Olleria, festeres i festers, que contents i entusiasmats estem. Obrim braços i mans, preparem-nos, perquè les festes a punt de començar estan. Escolteu ja els timbals redoblant i sonant per poder marcar ja el pas. Visca Sant Miquel, visquen les nostres festes i visca el poble de l'Olleria.